L'art a Riba-roja està de sort, ja que des de la passada setmana es va reobrir l'espai d'art contemporani del castell per tal d'acollir les obres del torrentí Calo Carratalà, que han rebut el nom de Cal·ligrafia del paisatge. L'espai d'art contemporani ha obert les seues portes amb l'exposició de l'autor torrentí Calo Carratalà, una mostra que rep el nom Cal·ligrafia del paisatge i que es divideix en dues sèries que es complementen. D'una banda, la sèrie de Tanzània i d'altra de Selvas, uns quadres que han anat sorgint des del 2010 fins al 2021. Tiene un doble juego, ¿no? Por un lado es una pintura muy intelectual que se entronca mucho dentro de la tradición, de lo que es la tradición del paisaje europeo, porque cuando hablamos de tradición hablamos de pintura europea, ¿no? Pero a la vez también entronca mucho con una visualidad muy actual, ¿no? Por un lado los cuadros son muy abstractos en lo que es la presentación de la obra, la gestualidad, pero por otro lado también tienen una visión, digamos, realista, ¿no? Con lo cual la gente sí que descubre o sí que ve aquello que està representant. Aquests quadres els inclouria l'autor en l'art modern, sent el paisatge el principal protagonista d'aquestes pintures. Dentro de la pintura del paisaje elijo una forma, digamos, determinada a la hora de representar los motivos que a mí me llaman la atención o aquello que quiero expresar sobre los sentimientos o las emociones o la vivencia que siento ante el paisaje o la mirada exterior. Aquesta exposició estarà al castell fins l'11 de juliol i ha sigut la primera en inaugurar-se després de l'aturament de l'activitat arrel l'empitjorament de casos per coronavirus. Después de este año de pandemia que ha sido catastrófico un poco para todo, ¿no? La economía y también la cultura, pues por fin vemos un poquito la luz y hemos querido pues, comenzar este año con esta exposición de Calo Carratalà y que estará 2 meses. A continuación expondrá Juan Carlos Nadal y ya finalizando en el año Nelu Viniesa. O sea que vamos a cubrir ya todo el año con estas 3 exposiciones. Penso que és una gran exposició. Invite al nostre poble que vingui a veure-la, que pot veure-la en les mesures corresponents, la pot veure i disfrutarà d'una gran exposició, un artista molt important. L'espai de l'ECA és un espai on han exposat molta gent que viu al nostre poble, gent de fora, és un espai obert a tot el món i estic molt content que hem avançat en obrir aquest espai que estava tancat en 1 any i mig per culpa de la pandèmia que tenim i que ja anem guanyant-li la batalla, però obrim altre viatge i penso que ho obrim amb molta força. Vull agrair el treball de tota l'àrea de turisme, de patrimoni, especialment de Paco Caparrós, que és el que està sempre treballant, la comissària Marisa, l'artista Calo Carratalà, que és de Torrent i que, en fi, ha exposat per tot el món. L'horari per a poder visitar aquestes instal·lacions és de dimecres fins a dissabte de 10 a 2 i de 5 a 8 i el diumenge de 10 a 2 durant el mes de maig. Una oportunitat de tornar a gaudir de l'art al nostre municipi i a un lloc tan emblemàtic com és el nostre castell.